Volem també denunciar i mostrar la nostra més radical oposició al projecte BCN Wall, ubicat al Camp de Tarragona, i òbviament mostrar la repulsa més radical també a la voluntat de rebaixar els impostos al joc, als casinos, als grans casinos, del 55 al 10%, emparant-se en una suposada competència amb Madrid per emportar-se els jugadors de pòquer d'un lloc a un altre. Entenem que no és aquesta la competència ni és aquesta l'economia que volem per al país si el govern és incapaç de plantejar alternatives econòmiques viables i sostenibles per a aquest país. Si us plau, que com a mínim no ens porti l'economia de casino ni la instal·li destruint territori i canviant lleis al nostre país. Com a mínim que no empitjori la situació i empitjori la qualitat de vida del nostre país. No estem disposats d'haver sortit d'una economia de l'especulació financera on s'ha demostrat que l'estafa, que la corrupció, que la mentida dels governs i de les entitats financeres van estar a l'ordre del dia per poder generar una bombolla i enriquir-se uns pocs. No estem disposats a sortir del foc per caure a les brases i per tant començar a omplir el país a base de zones franques internacionals de casinos, corrupció i màfies internacionals. Per tant, si no tenen solució, que ho diguin, si no tenen alternatives econòmiques, que ho digui el govern, si no sap com fer una economia sostenible i productiva, que també ho digui, però que ens deixin pau i no ens instal·li, no ens ompli el país de casinos i de zones franques per a les màfies i el joc internacionals.